Estem a Cefalú, acabem d'arribar aquí al port, a la platja. Aquest és el forat que dona aquí al mar. Està una mica embravecida. I ara anirem cap allà darrere. Estic parlant... A d'on tens? Sí. Ah, faig vídeo. Faig vídeo ara. Em pensava que feies aquells... Vam posar-ho ara al març del 2014, però això ja va passar. Per salvar 5 pescadors. Un port de pescadors. Han fet un port nou des de l'última vegada que hi eren. Aquí la platxeta. Aquí la platxeta. Aquí l'antic. En aquest portal. Sortia directe a la platja. Aquí el Manel esperant. A mi m'agrada seure i contemplar les oles que pugen i baixen. En tenim prou.